I precisament contra els socialistes ha carregat avui la candidata de Junts a l'alcaldia de Reus, Teresa Pallarès. Aprofitant el desgavell a les rodalies i l'afectació en els usuaris de tren, Pallarès ha anat fins a l'estació per demanar a la candidata del PSC, Sandra Guaita, que des de Madrid tingui en compte la salut ferroviària de Reus. És una vergonya que els nostres ciutadans que es desplacen amb aquests trens tinguin encara, hagin de patir aquestes línies, la R14, la R15, tinguin constantment retards amb uns combois envellits, maltractats, en pèssimes condicions, i per això avui, des d'aquí, des de l'estació de Reus, des de l'estació de la nostra ciutat, li volem dir al PSOE que facin el favor de tractar la ciutadania de Reus com es mereix. Si la senyora Guaita, que està al Congrés de Diputats i té competències, li demanem també que faci el favor de mirar la seva mirada a Reus, a l'estació de Reus i a totes les persones que agafen diàriament o que podrien agafar diàriament aquests combois.